Bueno, aquest dia neix per, amb dues finalitats. Una, servir de mostra de, com d'escaparate, diguem, per tota la gent de Badalona, perquè es vegi quant d'art i quanta cultura tenim i quant de treball i esforç hi ha i quants artistes. I per una altra banda, pels artistes, per fer un punt de trobada, un punt per treballar en equip, per fer futurs projectes junts, per conèixer-nos una mica i fer vincles. Hem provat de reunir de totes les disciplines, tenim ballarins, cantants, músics, escultors, pintors, monologuistes, actors i actrius de teatre, directors de cinema, també tenim maquilladores. Bueno, jo, la meva especialitat és pintura, que aquí en aquest event presento pintura i tracto temes d'art social. Per exemple, aquí a la Sevillana tracto una mica el tema de la dona, no? El paper de la dona davant de la societat, i també pues, tracto també a partir d'animals la societat. Per exemple, aquí he fet un job que està disfressat de cordero, no? Que tracto els polítics, la relació entre els polítics i el poble, no? Com nosaltres som les ovelles, que fem cas a tot el que ens diuen, no? I som el rebaño d'ovejas. I bueno, la meva idea, no, és una mica aportar a la gent com es són construïts socialment i fer pensar i reflexionar davant del que està passant al poble i a la societat actual i davant la crisi. Hoy vamos a poner el nombre de Crearte y luego con una ilustradora nos vamos a juntar sobre su trabajo y el nuestro y a ver qué sale. Somos un grupo de grafiteros que nos encargamos de coger a niños que quieren aprender a pintar y entre todos hacemos un grupo para aprender a pintar y tener un... hablar sobre el amor y que salga el dibujo sobre eso, ¿sabes? Sobre lo que vamos a hacer. Ayuda, gracias a aquests avenços, a conèixer i fer relacions amb altres persones i això poder generar nous projectes al futur. Intentamos que le guste a la gente y sobre todo disfrutar y pasar un buen día. Tenim la sort a Badalona de tenir molta vitalitat cultural, des de les entitats, des de la creació individual i col·lectiva. Avui mateix estem aquí celebrant aquesta activitat tan interessant. Hi ha també unes jornades de la Comissió de Cultura de Gafrià, amb moltes entitats culturals que estan debatent sobre el paper de la cultura al barri. Hi ha el Festival Fiendens, que és un esdeveniment ja consolidat a l'event de la gent acceptada d'aquest punt. Penso que... Bueno, sí que hi ha cada vegada més producció. Què vull dir? Doncs que tenim... Que som una ciutat que ens falta una mica d'autoestima, que hi ha molt de talent i moltes ganes de fer coses i potser ens falta acabar-les de catalitzar juntes, no? Perquè reaccessi, la gent se senti acompanyada i senti que realment, bueno, d'això ho hem de posar en valor. Penso que el nou govern que en aquest moment represento tenim ganes d'apostar molt per això i espero que puguem fer un pas en aquest sentit. T'agradaria que fos una trobada anual, aquesta que sigui al principi d'una maca amistat amb tota Badalona i els seus artistes. Serveix una mica per animar els artistes que ja estan treballant, per demostrar que tampoc no estem sols,
i l'acollida que ha tingut és molt bona. Així que...